Hola, soc Robert Escolano, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant, i en aquest apartat de xarxa MOOC sobre aprenentatge de català es recomanaré recursos per a practicar els sons del català. En aquest vídeo trobaràs 3 recursos indispensables per a conèixer els sons del català i practicar la pronunciació. D'una banda, el fonet, d'una altra, els sons del català i, per últim, saó. En primer lloc, hi ha el Fonet, Pràctiques de Fonètica, fet per professorat de la Universitat d'Alacant. Aquest programa es pot trobar en CD, hi ha molts serveis lingüístics que el proporcionen gratuïtament, o es pot baixar d'internet, per exemple, en l'adreça que veus. El Fonet és un programa d'autoaprenentatge de la fonètica del català. Per a usar-lo necessites uns cascos amb micròfon. El programa mateix t'explica com funcionen al detall cadascuna de les activitats. De tota manera, te'n fem 5 cèntims. Hi ha 3 tipus d'exercicis. El tipus d'activitat 1 són exercicis de discriminació. Si entres, pots escollir el so que vols practicar, per exemple, el de la E oberta. En primer lloc, trobaràs una descripció detallada de com es pronuncia aquest so, amb el dibuix articulatori corresponent. Després ja pots entrar a l'activitat, sentiràs la pronúncia de 2 paraules i hauràs de marcar quina de les dues conté el fonema sobre el qual tracta l'exercici. El tipus d'activitat 2 són exercicis de pronúncia correcta. Si continuem amb la E oberta, has de marcar quina de les 2 pronúncies que sents és la correcta. Finalment, el tipus d'activitat 3 són exercicis de producció o articulació, en què sentiràs una paraula i l'hauràs de repetir procurant pronunciar correctament tots els fonemes. És molt recomanable també el recurs Els sons del català, elaborat per la Universitat de Barcelona. Si hi entres, trobaràs una taula de sons, elaborada per als parlars nord-occidentals i orientals. Si fas clic en la taula de sons nord-occidental, per exemple, trobaràs tots els sons del català en l'alfabet fonètic. Si, per exemple, poses el cursor damunt de la fricativa alveolar sonora Z, hi trobaràs la descripció del so. Si fas clic, s'obre una nova finestra amb 3 tipus d'informació. En primer lloc, veuràs una boca real que pronuncia el so. En segon lloc, un dibuix que en reprodueix l'articulació. En tercer lloc, hi ha un espectrograma del so. Aquest darrer apartat és per a especialistes. Casar. Finalment, et mostrem el programa Saó, el sistema d'ajuda de lectura en veu alta elaborat per la Universitat d'Alacant. Es tracta d'un programa que anota textos per a indicar la pronunciació correcta de mots conflictius, ja que les gramàtiques i diccionaris no sempre aporten la informació necessària. D'una banda, pots anotar pàgines web. Així, si inclous l'adreça xarxamoc.uadf.ua.es/preview, en el quadre corresponent veuràs que anota fonèticament tota la pàgina. Pots fer el mateix, incloent un text en un quadre de text o adjuntant-hi un fitxer. Bé, fins ací les explicacions. Esperem que t'hagi servit d'ajuda aquesta informació. Gràcies per participar en Xarxa MOOC.